Bones, soc Pep Botifarra i per a mi és un plaer anar a la ciutat de Castelló a cantar al Trinquet. És el dia 20 a les 6 de la vesprada. Trobo que anar a Castelló és com anar a ma casa. La veritat és que estic molt agraït en els orulluts de Castelló que diem abuela. I després de que canta Botifarra pues, farem una partida de pilotó. La qüestió és apoyar-lo de nosaltres. Moltíssimes gràcies. Bé, amics, jo vos convide i vos anime a vindre al Trinquer de Castelló, a la partida de Festes de la Madalena. Serà una grandíssima festa de la pilota aquest dia i bueno, també vos puc dir que és la meva última partida com a professional al Trinquer de Castelló i m'encantaria que vinguéreu a acompanyar-me i a disfrutar d'una vesprada de pilota magnífica. Animem a tots els aficionats a que vinguin a la partida de Madalena. Va a ser un día muy bonito y seguro que disfrutem d'una gran partida. Vale, jo duré a la meva neta i a tota la família. Vale, que s'animen. Vaig a contar-vos un xiste ben cert i ben xulo referent a les dones que juguen al burro totes colbollaes acudixen al lloc a arreglar